Comencen els càstings per a Invictus Show. Canal 7 Televalencia es va de gira este estiu amb un talent show musical per a buscar a les futures promeses de la música valenciana. Estarem al Puig, Benissanó, Pusol, Massanassa, Torrent, Massamagrell, Paterna, Ribarrotxa, Sollana, Quart de Poblet, Canet i València. Si lo teu és voler ser cantant, esta és la teua oportunitat. I no solament això, com a novetat enguany, incloem ball individual o en grup. Els premis estaran orientats principalment a contribuir en la formació musical dels guanyadors. Ja pots apuntar-te a través de invictus@7televalencia.com o cridant al telèfon que apareix en pantalla. Per a més informació, visita també la nostra pàgina web canal7televalencia.es o el Facebook d'Invictus, a través del qual sortegem 10 entrades per a l'Arenal Sound 2016. Esta pot ser la teua oportunitat per a llançar-te al món de l'espectacle. A què estàs esperant? Apunta't a Invictus Show!